Toc Mobles, la seva botiga de mobiliari de qualitat a Terrassa. A Toc Mobles li oferim tots els serveis per amoblar la seva llar, el projecte per la millor distribució. Mobles i armari a mida, habitacions, estudis, menjador... A Toc Mobles li podem fer la reforma del seu pis, bany o cuina. A Toc Mobles comptem amb un bon equip de professionals. Circutor. Cirsa. Estàmser. Factor 4. Mercat de la Independència. Taigua. I Toyota Orient Cars patrocinen aquest espai. Dilluns de Festa Major, abans hem vist el Ball de Serrallonga, ara podrem veure un ampli repertori de les danses tradicionals dels Països Catalans que ens portarà el cos de dansa i juvenils de l'Esbarta Garenc. És un escenari diferent, com hem comentat abans, és a l'Escola Pia, en un espai perimetrat, amb un aforament limitat, però el més important és que la cultura tradicional popular de Terrassa surti al carrer, surti a la plaça després d'un any molt complicat del 2020 per la pandèmia. Estem amb la presidenta de l'Esbarta Garenc, amb la Laia Miranda. Què tal, Laia? Hola, bona tarda. Ha sigut un any molt complicat, però jo crec que amb moltíssimes ganes de tornar a exhibir vestits i balls a plaça, no? Sí, exacte, ens fa molta il·lusió. Nosaltres la veritat és que ara portem uns mesos que no ens els esperaven, que per sort vam poder actuar a la Fira Modernista i això ens va donar molts ànims per recuperar-nos una mica de tot aquest temps que no hem pogut, ni assajar ni actuar, i tornar a fer aquesta actuació tan important a la Festa Major doncs és un gran canvi per nosaltres i la veritat és que ens dona molts ànims. Com ha estat aquest any? Què ha hagut de fer per, primer, prendre les mesures que des del Procicat feien en grups de cultura popular i sobretot en tema de ball i de dansa? Sí, és clar, tota la cultura popular a partir del mes, crec, de gener o de febrer ja va entrar el Procicat de que estava cancel·lada i fins al març no es va poder tornar a recuperar, bueno, amb aquestes mesures que tots coneixem. I també vam tenir problemes, és clar, amb els grups infantils i juvenils, que clar, les extraescolars, les mesures extraescolars també, amb grups de 6, amb grups de 10, al principi de tots, que vam haver de fer un protocol i després doncs, ens va fer tancar altra vegada, cap a l'octubre, tornar a obrir per Nadal, tornar a tancar per al gener. I la veritat és que això ha estat molt confús i també molta por quan no saps exactament quan podràs tornar-hi. I això, doncs, el mes de març ens va fer molt llarg fins que vam poder tornar a assajar, la veritat. La canalla l'he pogut retenir aquí a l'Esbarta Garenc perquè realment a vegades tu dius, hi ha tanta confusió que a vegades es perd una miqueta la il·lusió en qualsevol vessant, no? Però en la vostra sí, costat... Sí, completament, és això que dius. Aquest any hem tingut la meitat, més o menys, d'inscripcions als grups infantils i s'ha notat això a l'entitat i és la cosa que més ens preocupa realment, perquè l'Esbart i tota la cultura popular viu de les noves generacions. No ho podrem fer sempre, els que estem al cos de dansa. Hi ha gent que ha d'anar pujant perquè l'Esbart que segueixi viu. I, esclar, doncs ha estat molt dur i quan penses en el futur et preocupes una mica. Esperem que l'any que ve, ara que per sort hem pogut tornar a ballar per Festa Major, se'ns ha pogut tornar a veure als carrers, que això és el que fa que la gent tingui ganes d'apuntar-se, esperem recuperar-ho en certa mesura. Anem a parlar amb dues dansaires del cos de dansa de l'Esbarta Garenc. No són tan canalla, perquè ja estan crescudetes, però jo crec que porten molts anys i fent una miqueta, exhibint l'Esbarta Garenc, tot aquest repertori de ball. Estem parlant de la Laia López i de Mariona Salvador. Mariona, comencem amb tu.
ha sigut, com dèiem, un any complicat, no? Per tots vosaltres, ja no sou de les més jovenetes, però sobretot poder arrossegar les més jovenetes perquè continuïn en l'esbar i continuïn amb aquest repertori, no? Sí, com bé ha dit la Laia, ha sigut un any molt dur degut a les restriccions, però bueno, quan ens van dir que podíem tornar a assajar vam estar molt contents degut a les circumstàncies i els límits que ens establia el Procicat, però bueno, aquí estem, Festa Major, gaudint de la cultura i endavant, i molt orgullosos i a disfrutar d'aquesta actuació. Laia, moltes ganes, no? Laia López, una altra de les dansaires de l'Esbar Tagarenc, moltes ganes que arribés la Festa Major després d'un aperitiu, no?, per la Fira Modernista. Sí, perquè bueno, sempre actuem molts cops durant l'any, però degut a la pandèmia només hem pogut fer la Fira Modernista i ara Festa Major, que és una de les actuacions més importants per nosaltres. I bé, ballem 6 balls i estrenem un que és el mallorquí, que vam començar abans del confinament, que malauradament, degut a la Covid, vam haver d'aturar els assajos, però ara ho hem reprès i creiem que hem assajat molt i que sortirà molt bé. Què té aquest mallorquí? Què té aquest mallorquí, digue'm? No sé, molta il·lusió. Què ens aporta? Què aporten de nou aquest ball? Molts canvis de... Bueno, és molt divers, hi ha diferents balls amb diferents melodies i que el llueix bastant. I sí, és molt cansat. És molt cansat. Bé, ara teniu la sort de que el sol ja s'està posant i no teniu el Ball de Serrallonga, tant pel públic com pels dansaires del Ball de Serrallonga, ha sigut molt complicat amb el sol. Sí, sí, a més amb la mascareta, però bueno, ja estem acostumats a assajar amb ella i endavant i a somriure. Doncs, Mariona i Laia, que vagi molt bé la vostra actuació i sobretot que la cultura popular sempre, sempre present aquí a Terrassa. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. També a la Laia, molta sort, que sobretot la cultura popular a la nostra ciutat és molt important. Ets una persona que s'ha fet des de fa temps als regnes de l'Esbart i sobretot que vagi molt bé després d'un any 2020 molt complicat. Jo crec que tothom té moltíssimes ganes i només s'ha de veure el públic que ha vingut avui a veure-ho. Sí, deixa'm dir, només per acabar, que això és gràcies també a, bueno, has entrevistat a una d'elles, a les monitores que fan això possible i que ho fan desinteressant, a les persones responsables del grup juvenil, que també ho fan desinteressadament, i per descomptat a la directora del cos de dansa, la Raquel Sánchez, que també ha hagut de fer molta feina aquest any per poder portar aquests 6 balls que portarem avui aquí a l'escenari. Doncs molta força, Laia. Moltes gràcies. Doncs ara, d'aquí uns minuts, segons, podem dir-ho ja, veiem l'Esbar Tagarenc en acció aquí des de l'Escola Pia de Terrassa. Thank you.
Circutor. Cirsa. Estàmser. Factor 4. Mercat de la Independència. Taigua. I Toyota Orient Cars patrocinen aquest espai.
Hola, som Ferran, de Tot Roba. Us convido a entrar a la botiga. Tot Roba, teixits per a la llar. Hi trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, bànoves. A Tot Roba, teixits per a la llar, venda especial 34è aniversari. Vine i t'emportaràs un regal. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Albets Informàtica, la teva botiga d'informàtica. Llibreria i papereria Atenea. Sempre al teu costat, perquè et volem fer feliç.